Si no tens el trastorn de la mala llet, pots esdevenir igualment un mal lletaire. Has de renegar tot el dia i has de fer un drama de qualsevol incident. Per un atac a la roba has de fer un paperot de tragèdia de Shakespeare. I si és que cau un paper fora del cubell de la brossa, has de dir com a mínim 2 paraulotes. Quan et parlen, has de fer cara d'entrevistador de la policia i quan trobes una equivocació en l'altre, festa grossa. Gegants, nans, una orquestra ballaruca, un ballador sorneguer, un llit elàstic i votar. L'equivocació dels altres és la millor amiga del mal lletaire i el pitjor enemic, la comprensió.